Hola, sóc Nil Antón i sóc jugador de bàsquet Almeda i aquest és el meu tercer any en el campus. Nil, què destacaries d'aquest campus? Doncs destacaria la gran qualitat dels entrenadors i que bàsicament tractem totes les branques d'ensenyament dels jugadors, ja sigui la part física, mental i sobretot la tècnica i tàctica.